Bé, s'ha dit pràcticament tot. En tot cas, és evident que l'Arsal i les seves conseqüències són profundament limitadores, per no dir castradores, de les possibilitats de l'Ajuntament en matèria econòmica. No es preocupi, el Pere Soler, que avui no li recordaré, que és una de les conseqüències, entre altres, del 135 que el seu partit i el PP van firmar una nit d'estiu d'esquena a la ciutadania. Per això no es preocupi que no li tornaré a repetir, però vostès també en són còmplices. I a més d'una pota més de la deutecràcia, aquesta priorització de tornar el deute abans que qualsevol altra cosa, en detriment de les necessitats socials, que durant uns anys s'han aguditzat però que hi segueixen sent, em fa una mica de gràcia, la veritat, quan es parla de la crisi, sembla que la crisi ha acabat. Jo no sé en quin món viu molta gent, però en el meu la crisi no s'ha acabat, sinó que ha normalitzat, ha instal·lat la precarització de la majoria de la població, però vaja, entenc viure en una altra realitat. És una pota més també, és la culminació, no sé si la culminació, però una part més, un estadi d'aquest discurs que des de fa més de 20 anys està contra l'administració pública, ineficient, tot plegat. Aleshores, amb aquest discurs ideològic, cada vegada amb l'excusa de la crisi, en aquest cas, doncs, es van introduint limitacions. I en el nostre municipi és especialment pertinent aquesta moció, perquè nosaltres hem hagut de fer plans econòmics financers per afrontar, per exemple, el tema de les zones verdes i altres sentències. Vull dir, un municipi, i això no ho repetiré, però ho diem cada vegada que fem debats pressupostaris, que tenim una salut econòmica envejable. Per tant, en el nostre municipi és més escaient que en cap altre, segurament, la presentació d'una moció d'aquest estil, perquè el que necessitem és el màxim de recursos per afrontar totes les necessitats, tinguem crisi o no, i el nostre Ajuntament, que pot fer-ho, doncs, ha vist aquest sentit dels plans econòmics financers que n'hem fet un parell ja i esperem que no n'hàgim de fer més. En tot cas, ple suport a la moció, hem parlat amb la gent d'Iniciativa, ens ha dit que accepten les esmenes del PDeCAT i nosaltres ho hem acatat.